El títol ja és prou indicador del que ens podem trobar en aquesta exposició. El fora de camp, com sabem, és tot allò que queda fora de l'enquadrament de la càmera. És un seguit d'objectes, coses, persones, escenes que sabem que hi són, que intuïm que hi són, però que únicament podem imaginar. Precisament perquè amb ell el que li interessa és no dir-ho tot. Et dona moltes pistes, però no acaba de desvetllar res. És una obra que sempre està en aquest punt, en aquest llindar constant entre el que es veu i el que s'intueix. D'on surt tot aquest imaginari del món de les imatges de l'artista. Els seus avis eren propietaris d'un cinema a Mollet, el Cinema Ateneu, i aquell nen escoltava les veus envellutades que arribaven de l'altre costat del mur perquè estava tocada la casa familiar. El fet de tenir accés constant en aquest món cinematogràfic és una gran revelació per l'artista. Pensava que inclús vaig comprar una Super 8 i em sembla que tinc alguna cosa filmada així molt cutre. I allò, la tentació de que... Jo a vegades penso, si en aquella època hi haguessin les condicions d'ara que pots fer una pel·lícula amb un mòbil, jo no sé si hagués tornat a pintar. És una obra que s'aproxima molt al cinema. De fet, ell mateix sempre busca que no hi hagi mai la manufactura de l'artista, no hi ha pinzellada, és una obra brillant, és una obra plana. Per això, perquè per ell, precisament, la pintura i el cinema són les dues grans arts de la mirada. El cinema i la pintura, al final, tot és llum. El cine sempre m'ha espantat molt, perquè era com l'arquitectura, aquestes arts que hi intervé gent, i no m'agrada aquest treball solitari, d'estar al taller, d'artesà, de quietud, d'estar... A vegades no sé si m'agrada més pintar o estar 10 hores sol. Tu ho controles tot, saps? Aquesta tela aquí darrere era blanca, la muntes tu, compres uns potets, uns tubs, uns pals amb uns palets i fas una peça. I no necessites producció, no necessites gent corrent per allà. A més de ser un virtuós de la tècnica, perquè ell es defineix així mateix com un artesà, tot gira entorn d'aquesta mirada conceptual que ell té entorn del món de les imatges. Descobrirem focs, cabells, descobrim rostres que semblen espectres, no sabem, som aparicions, no sabem si venen, si se'n van, si emergeixen a la superfície. Tan aviat està fent pintures a l'oli com està fent aquesta pel·lícula, que és la que dona la benvinguda a l'espectador. Són un seguit de fragments, de retalls de revistes de luxe i que un bon dia va decidir assemblar per fer una mena de pel·lícula de paper fins a arribar a 91 metres. I això és el que explora al llarg de tota la seva trajectòria, una trajectòria de treball constant, metòdic, d'anar obrint diferents vies de coneixement, d'anar explorant les possibilitats de la imatge. Trobo que la gràcia de la pintura és que amb res fas una obra. Aquesta modèstia m'encanta. Veus els materials i penses, una paleta, uns 4 colors, i després veus els resultats i dius, és màgia, és màgic. El seu treball és un treball extremadament lent, és un treball extremadament minuciós, de buscar precisament aquesta brillantor que projecta la pantalla de cinema. És una bellesa, sí, però hi ha alguna cosa que se'ns escapa i que està sota les veladures,
cada més necessita un temps lent de contemplació. És un temps molt lent d'elaboració, però també és un temps molt lent de contemplació, perquè constantment ens està situant en un fora de camp.